I els monuments fallers comencen a deixar de tindre un segell exclusivament valencià. Cada volta són més els estudiants d'altres comunitats autònomes i d'arreu del món que aspiren a convertir-se en artistes fallers. A Benicarló, el 90% dels alumnes de l'FP de Falles venen de fora. Raquel coneixia les Falles com a espectadora. Venía de pequeña con mi madre de vacaciones. Le damos profundidad. Esta cordobesa es planteja ara exercir un ofici allunyat de les seues arrels. Siempre tenía curiosidad de saber cómo se hacía. Cualquier persona con que tenga mano, con que tenga ganas, puede dedicar-se a ello. Com ella, desenes d'alumnes d'altres comunitats i països han triat un ofici amb una forta tradició valenciana. L'FP de Benicarló, més del 90% dels estudiants són ja de fora i la majoria dones. La part de Cataluña també tenim uns quants, d'Andalucía, de Sudamérica. Un trabajo muy creativo y la verdad que me llamaba mucho la atención. Els atrau el món faller, però també les noves oportunitats laborals, com ara els parcs temàtics o el marxandatge del món infantil. Té molta eixida. Per què? Perquè dins de l'escenografia n'hi ha moltíssimes coses. Que venga gente de fuera pues aporta frescura, ¿no? Y diseños nuevos. Enguany, estudiants d'esta FP de Bulgària i Argentina ja planten falles a València, una formació amb què cada any 50 promeses del món faller s'afegeixen al gremi.